Doncs el projecte va sorgir a partir d'una donació de Pròvitas que treballa sobretot el tema de l'alimentació per infants de 0 a 3 anys. Llavors es va pensar que es podria treballar a partir d'infants que s'havien d'incorporar a l'escola, treballar conjuntament amb ells i les famílies, preparació en quant a hàbits, què significa el sistema educatiu, com és la introducció a l'escola. Són molts infants que no han anat a llar d'infants ni han estat amb altres infants molt de temps. Antes de venir aquí tengo miedo de no sé cómo va mi hijo al cole. Por ejemplo, está haciendo pipí en casa, pero no sé, ahora sí, aquí solo, se baja, sube el pantalón solo, se ve los niños cómo hacen, sí, y de comer también, come solo ahora en casa, antes poco. Ahora yo me encanta este curso porque mi niño, ahora yo tenía miedo que en colegio a veces el pelear con otros niños, pero ahora aquí ellos enseñan como una cosa para un niño, después para un rato para un niño, un rato otro. Yo me veo que cómo los colegios van, cómo funciona. Los colegios antes no tenía ninguna idea. Estoy haciendo una bolsita para mi hijo para traer desayuno al cole, o más. Moltes d'elles tenien molts dubtes de com funciona una escola, no? Si sobretot venen de fora no tenen ni idea. I els ha servit per ubicar-se, entendre què és l'escola aquí, com funciona, què s'espera d'elles i què poden esperar elles de l'escola. I els infants igual, han descobert un espai de relació, un espai on s'hi troben a gust, i tot això els dona una seguretat. I sobretot a les famílies jo crec que poder comptar amb un recurs que les escolta, que les acompanya i que les té en compte.